Hola i benvinguts a un nou vídeo de Spice Cirque amb el Rocco d'en Quico. Estem aquí amb l'Ivan i hem anat a les muntanyes de la Pobla de Segur. Aquí a la Xopera li diuen, això. I bueno, intentarem muntar un bon slackline i fer unes bones tomes, ja sabeu com va. Així que nos vemos. Bueno, penya, espero que us hagi molat el vídeo. Aquesta segona part de Spice Cirque. Hem fet aquí un bon slackline. L'ensenyo in situ. Nosaltres ens hem passat molt bé, esperem que vosaltres també us hagueu passat molt bé. Així que li pots donar el botó m'agrada si te cunde i si et ve de gust. Vagi bé. Hola, boníssima. La talla que són 180, tio.